En un sol segon es mou per internet. Avui en dia, tanta quantitat d'informació com la que hi havia emmagatzemada en tota la xarxa fa 20 anys. I es preveu que el volum de dades actual es multipliqui per 50 en la propera dècada. Aquest conjunt de dades massives és el que es coneix per Big Data i tots els experts apunten que és la nova revolució industrial. La capacitat que tingui una empresa per gestionar i interpretar les dades, internes i externes, sobre el seu sector pot marcar l'èxit o no del negoci. Per ajudar en aquest àmbit les empreses a la ciutat, l'Ajuntament de Barcelona, conjuntament amb la Generalitat, B-Digital i Oracle, han creat el Centre d'Excel·lència en Big Data, que pretén aportar solucions tecnològiques que responguin a la demanda creixent en la gestió i valoració de dades. Però en la mesura en què les empreses descobreixin el valor de les dades, la mesura en què les administracions descobreixin el valor de les dades, la mesura en què els polítics descobreixin el valor de les dades i entenguin la profunditat d'aquesta transformació, jo no tinc cap dubte de que la societat serà molt millor. El que ens mou és fer les nostres empreses més competitives i per tant el que volem és a través de l'ús d'aquestes dades el que les empreses veguin en cadascun dels seus sectors quines són les seves noves oportunitats per desenvolupar producte, per innovar, per en definitiva generar mercat. El Centre d'Excel·lència Big Data a Barcelona està obert a la col·laboració amb les empreses del sector de les tecnologies de la informació i la comunicació i pretén potenciar Barcelona i Catalunya com un pol de coneixement en aquest camp. A Oracle creiem que Barcelona serà un dels centres claus per proporcionar aquesta experiència i accelerar projectes arreu d'Europa. De fet, Barcelona ja està exercint un paper clau en el suport i el desenvolupament de nous projectes de dades massives a tota Europa. El centre està ubicat a l'edifici Barcelona Growth Center i arrenca amb un pressupost inicial de 650.000 euros.